L'Agència Medieval de Salut informa. Mesures a seguir per evitar caure en el pecat de la gola. No allarguis els festins més de 6 hores. Beu força aigua abans de les celebracions a Cal Comte. Tinga sempre per un gos a mà. Ell es menjarà el que tu no puguis. Quan hagis ingerit l'equivalent a un quart del teu pes, és hora de parar. Fes servir un mínim de 30 minuts per cada senglar que mengis. No passis mai de 3 senglars. Distreure't amb el bufó de la cort ajudarà a evitar la temptació. Aquests consells són merament informatius. Les dades esmentades fan referència a l'individu mitjà. Les quantitats poden variar segons la teva constitució física. Món Sant Benet, un món obert a la història. Un projecte de Fundació Caixa Manresa.